Doncs els efectes reflectius són alteracions oculars que provoquen que la imatge no s'enfoqui a la retina. Tot això provoca una visió borrosa. Aquestes alteracions oculars poden ser degudes a que la longitud de l'ull no és l'estàndard, o és més llarg o és més curt de lo normal, a que la còrnea té una curvatura més plana o més curvada, o també pot afectar la transparència del cristal·lí. Els efectes refractius fonamentals són tres. Con una parte la miopía, por otra parte la hipermetropía y por otra parte el astigmatismo y se pueden combinar uh, miopía con astigmatismo o hipermetropía con astigmatismo. Quan parlem de miopia, aquesta afecta sobretot a la visió del lluny, ens provoca una visió borrosa eh, de lluny. No enfoquem les coses degut normalment a que l'ull és més llarg de lo normal. Per tant, les imatges s'enfoquen per davant de la retina. Aix també pot venir provocada perquè la còrnia té una potència més alta de lo normal, enfocant també doncs, la imatge per davant de la retina. La cromatropia és totalment el contrari de la miopia. Les imatges s'enfoquen per darrere de la retina. I això ve provocat o bé perquè l'ull és més curt de lo normal o bé perquè la còrnia també és més plana de lo normal. En aquest cas, la hipermetropia ens provoca una visió borrosa, sobretot amb visió propera. No s'ha de confondre la hipermetropia amb la presbícia. La hipermetropia ve donada per aquestes alteracions oculars i, en canvi, la presbícia és degut a l'edat. L'estigmatisme és una distorsió de la imatge que es pot ser tant de, de prop com amb visió llunyana. D'acord? Eh, es diu que d'un punt es veu una línia i això ve provocat perquè la imatge no s'enfoca, no es focalitza en un sol punt. Val? La imatge es forma en diversos punts i normalment aquesta condició és deguda a que la còrnia, que és la finestra que tenim davant de l'ull, no és completament esfèrica cas de la miopia, eh, comentar que és un dels trastorns que té més prevalència. Es podria dir eh, que a Europa hi ha uns 227 milions de persones que són miops. Eh, aquesta prevalència varia en funció de la raça, en funció de l'àrea geogràfica. Eh, sobretot hi ha un augment en àrees que estan més industrialitzades. Uh, per exemple, en els anys 60, la prevalència de miopia en un nen de 12-13 anys era d'un 6-7% i actualment ja s'ha duplicat aquest percentatge. En quant a la hipermetropia, podríem parlar que hi ha un 30% de prevalència de, uh, a Europa de gent que és hipermètrop i en quant a l'estigmatisme també un 25% de la població té estigmatisme. Normalment els símptomes dels de defectes refractius eh, solen ser mala visió. Y se acompañan eso de, do de dolor de cabeza, problemas en la lectura. Eh, en los niños se puede asociar un déficit de la concentración y de la atención Entonces, cuando vemos esto, pues eh, hay que hacer un examen oftalmológico completo, que lo hace un equipo, un equipo de un oftalmólogo, generalmente asociado a una optometriza o a una enfermera. Ah, el diagnóstico se hace sobre todo haciendo la graduación del ojo. Interponemos delante de la, del ojo del paciente una serie de lentes y vamos viendo de qué defecto se trata. Y desde luego hay que hacer un examen del fondo de ojo, es muy importante ver que el ojo puede tener ese defecto de forma, pero que el resto de, la, de las estructuras oculares están normales. Además, descartar patologías asociadas a los defectos refractivos, como se basan en la forma, en la, en la capacidad del enfoque. Se pueden corregir de dos maneras eh, fundamentales. Por una parte, el tratamiento eh, sería la corrección de la graduación con lentes. Eh, y si es una miopía, se corregiría, se corregiría con lentes negativas, si es una hipermetropía, con lentes positivas y astigmatismo, con una lente tórica. Y cuando hablo de lentes, eh, me refiero a gafas, a lentes de contacto. Y después hay otro grupo de tratamiento importante que es el, el, la cirugía. Se pueden hacer cirugías extraoculares y cirugías intraoculares dentro de las cirugías extraoculares está el láser, el láser es capaz de abrir como una pequeña ventana en la córnea y modificar esa curvatura y por tanto la imagen se enfoque en la retina adecuadamente y después eh, hay otro grupo de cirugías que son las lentes intraoculares, con las lentes intraoculares lo que hacemos es ya que no modificamos la córnea modificamos la curvatura del cristalino y así logramos que se enfoque. Probablemente las causas de miopía sea una asociación de los factores genéticos y los factores ambientales. Por tanto, si no podemos modificar los genéticos, pues podríamos modificar los ambientales. Importante el uso de una eh, iluminación adecuada, eh, hacer uh, ejercicios de higiene eh, ocular, como es eh, si, si tienes un trabajo de enfoque eh, cercano, eh, pues cambiar cada 20 minutos más o menos eh, 20 segundos la vista a objetos lejanos y, y volver al, al trabajo. Es importante que los niños tengan acceso a actividades al aire libre eh, diariamente y que no estén constantemente eh, jugando con ordenadores, tablets, eh, porque ese esfuerzo eh, intenso en la visión cercana pues puede predisponer al desarrollo y a la progresión de la miopía.